nosaltres també votarem en contra d'aquest punt, és a dir, nosaltres hem presentat al·legacions bàsicament el que fa per dos taxes o impostos que s'han imposat en aquest Ajuntament. Un és la puja del 4% de l'IBI i l'altre és el 4,7% de la taxa de deixalles. En quant a l'IBI, ja vam dir nosaltres, la nostra campanya electoral, el nostre programa electoral ho tenia molt clar, que nosaltres com a PSC no apujaríem la pressió fiscal als olotins, i per tant, com que ja ho vam posar en el nostre programa electoral i ho tenia molt clar, doncs no acceptem cap puja en aquest sentit. Per tant, no acceptem l'impost de l'IBI. Sí que hem fet algunes aportacions en quant a l'IBI, que, per exemple, estan aquí escrites i vostès les han rebut, que, per exemple, doncs ara tenim el Olot té un gran dèficit de pisos de lloguer, és a dir, tenim moltes famílies treballadores que busquen pisos de lloguer i no se'n troben, i com que hi ha la llei de l'oferta i la demanda, doncs el que està passant en aquests moments és que els lloguers que no hi ha pisos de lloguer s'estan apujant molt, no? Per tant, una cosa que podríem introduir a les ordenances, que ho hem escrit i hem fet una al·legació, és que hi hagués una bonificació per als propietaris que cedeixin pisos de lloguer per, en tot cas, per deixar-los per lloguer social. I una altra que també fer un estudi, perquè això també em sembla que la normativa ja ho regula, la normativa superior, que és fer un estudi dels pisos buits, si realment són buits, posar un gravamen a l'IBI en aquests pisos que no es lloguen i no estan al mercat. Per tant, això serien dues aportacions interessants de cara a l'IBI. Encara en quant a la taxa de deixalles, ho vam comentar-ho ja en el darrer ple, nosaltres no coincidim amb la CUP, nosaltres ens sembla que el model actual ja funciona, és a dir, el model actual de contenidors que tenim a la ciutat ja funciona. En tot cas, el que dèiem sempre és que s'han d'agrupar més tots els contenidors, és a dir, allà on hi ha els tres contenidors, que ara és el de resta, el de matèria orgànica i el d'envasos, també posar-hi al costat el de vidre i el de paper cartró, perquè d'aquesta manera la gent recicla més, fer més campanyes en favor del reciclatge i, en tot cas, també multar a la gent que fa les coses malament. I com? Tenim una ordenança aprovada de que qualsevol inspector municipal o policia pot obrir una bossa de deixalles i si troba un sobre o un document en nom d'una persona que no està en el contenidor corresponent, aquesta persona pot estar multada. Em sembla que fa pocs dies que Ripoll també ha aprovat aquesta ordenança i la posaran a la pràctica. Per tant, són models que em sembla que ja tenim i existeixen. No cal pujar la taxa de deixalles i en tot cas sí que podem, amb aquesta línia de treball, podem millorar molt la recollida, podem millorar molt el que és el reciclatge i sobretot podem impedir que cada vegada arribin moltes tonelades de deixalles a l'abocador de la Beuda, que això és un greu atemptat contra el medi ambient. A Olot, en aquests moments, la mitjana de deixalles per habitant és com 1,1 quilo per dia. D'aquests, actualment només 400 grams van a reciclatge, els 700 grams restants van a l'abocador. Per tant, això ens hauria de saber molt de greu a tots i, per tant, hauríem de fer unes campanyes importants perquè la gent recicla, que em sembla que és el que ens toca. Gràcies.